Sant Jordi y Santa Jordina arreplegades a casa. Cuando todo esto acabe, nuestro mayor homenaje será la lucha. Hola abuelo, hoy és la Mani. Aquesta il·lustració ha anat rolant aquests dies, degut a la crisi que estem vivint. A mi em va arribar el dia de la República i em fa pensar molt. Aparentment, apareix una nena, una noia, que sosté un cartell i una pancarta. Ens recorda que no ens podem oblidar de la sanitat pública, tampoc dels nostres avis i àvies. Això és per tu, per mi i per totes. Per totes les que es senten tristes i soles, per les que han mort aquests dies i per les seves famílies, per les que estan lluitant i per les que es curen, per les que no tenen casa ni papers, per les més petites i grans de la llar, per les víctimes de violència i violència masclista, per totes les migrades i refugiades, per totes les que estan tancades i per les que ho seguiran estant quan tot això acabi, per totes, totes, totes les treballadores i les seves famílies, per totes les companyes, amigues, germanes, mares, àvies, veïnes, per les que cuiden i sostenen aquest món, per les sanitàries, per les que lluiten i posen la vida al centre. Per totes, defensem la sanitat pública, avui, demà i sempre. La lluita és l'únic camí. Ara, arreplegueu-vos, cuideu-vos el cor, el cos, el cap i la vida.